el reconegut artista paterner, Jeroni, torna al Gran Teatre amb una exposició que replega una gran part dels seus treballs, paisatges costumistes que l'autor ha retractat en els seus viatges, a més dels quadres dedicats als seus orígens, les coves de Paterna. Comencé a pintar coves, el que tenia més propet d'on vivia. Jo eixia de ma casa, eixia del clot i coves, i a tot arreu. Ne vaig pintar moltíssimes, molt, i ara encara. Mestre aquarel·lista de depurada tècnica, a través de les seues pincellades aconseguís transmetre la bellesa dels escenaris que retracta el natural. Jo entri a pintar, com vos ha dit abans, en un taller de ceràmica en Manises que se pintava a l'aigua. La ceràmica se pot fer de dos classes, a la grassa, que diuen, o a l'aigua. L'aigua, eixa tècnica, crec que me va introduir a mi en l'aquarel·la, perquè molt pronte me vaig deixar de pintar a l'oli. Me va captar l'aquarel·la, eixa rapidesa que té l'aigua, i això vaig aprendre pintant ceràmica. I a partir d'ahir ja no vaig pintar més oli, mai. Ha sigut ja pintar aquarel·la. Tota una vida dedicada a la pintura que li ha portat a exposar per tota Espanya, França i Portugal, convertint-se en un dels grans valedors de l'art aquarel·lístic nacional. Jo te diria que si vas néixer pintor, no m'equivoque quasi res.